avui estan molt bé. Però comencem pel Caberpòdium i el nostre estimat Federico Jiménez Los Santos. Aquest cop la víctima de Los Santos és Miguel Cardenal. El boisonoide de Mariano Rajoy presionó al TAD para que machacara al Madrid. Anoche lo publicó en primicia OK Diario y es que 11 de diciembre, reunión del TAD, el Madrid, recordemos, estaba sancionado por el caso Cherichev, apeló al Tribunal de Arbitraje Deportivo, son 7 los miembros del Tribunal de Arbitraje Deportivo, aquel día acudieron solo 6, se habla de presiones de Miguel Cardenal para que no acudiera a esa gran reunión Carmen Valverde, que es miembro que aquel día alegó enfermedad y a los pocos días dimitió del Tribunal de Arbitraje Deportivo, y eso provocó que el presidente tuviera que utilizar su voto de calidad para desempatar 3-3 contra el Real Madrid. Cardenal, cuando estalla el caso Neymar, publica en El País una cosa, una pieza, un detritus, gráfico pero detritus, que es para meter en la cárcel al tío, que se titula Orgullosos del Barça. Dice que es el que mejor representa la marca España, cuando un año antes se había negado a representar la marca España, donde el Nou Camp es la gran caldera del odio contra España. Y este sujeto, que es lo peor, de estos sicarios que tiene Mariano, yo no sé dónde saca a sus amigos, es lo peorcito. Este tío es el que está todo el día favoreciendo al Barça, cuando el Barça es todo el día contra España. Ja, més enllà de les opinions i de que ho diguis amb més o més vehemència, és que Federico Jiménez Los Santos està fomentant l'odi. Està fomentant l'odi amb sicario, càrcel, odio. El detritus que diu és desecho. No s'ha pres la pastilla avui, no? Avui no s'ha pres la només la pastilla. imatge i sembla que estiguin trets de cuéntame. Sí, ja només tot el color, tot el que porten a sobre. Sí, sembla un gag. I no només això, és que l'última de Federico, que jo crec que la veureu demà, ha estat aquesta parlant de la dona de James Rodríguez, precisament, de James Rodríguez. Diu de la dona de James Rodríguez que era un home abans d'operar-se, quan és una dona de tota la vida, que és igual, no? Però clar que si fos un home, a ell què li importa? Que li importa, que és un palo i tot plegat per una actuació que va fer el Mira quién baila que es fa a Colòmbia, que va ballar una cançó de Rubén Blades, que és Pedro Navaja, perdó, i per això que no ho va fer gaire bé. I això ho està dient Mister Espanya. Sí, Mister Espanya, que vés a saber com deu ballar salsa aquest home. Vull dir que és una cosa de dir, i ara a què ve fotre's amb la dona de James? Federico Jiménez Los Santos cada cop bastant-la més. Él mismo se descalifica. Sí, la veritat és que sí. No vale la pena más comentar.